Bon dia, Biel Company ha reiterat que no es pot substituir l'emissari fins que no es construeixi la nova depuradora de Vila, que sortirà a exposició pública abans del mes d'abril. Ha dit que la tramitació ha de seguir la normativa vigent i en aquest sentit ha assegurat que l'aigua que surt de l'emissari és bruta, no compleix els requisits mínims exigibles per la llei i ha assegurat que això no canviarà fins que no s'instal·li la nova planta. Mentrestant, aquí a la platja de Talamanca continuen les feines per fixar el tub al fons marí. Els operaris col·loquen els ancoratges ecològics que evitaran que el tub es mogui i es torni a rompre. A més, durant la temporada, un vigilant controlarà que les embarcacions no fondegin damunt de la canonada. Un informe dels serveis jurídics del govern diu que el canvi de l'emissari de Talamanca no es pot declarar com una situació d'emergència, tal com demanava l'Ajuntament d'Eivissa. Tot i així, el conseller de Medi Ambient, Biel Company, s'ha compromès a demanar que revisi aquest informe. Aquesta instal·lació, construïda als anys 80, està en una situació il·legal perquè l'aigua que en surt no compleix els paràmetres mediambientals actuals. Fins que no se solucioni aquest problema, no es podrà canviar l'emissari. Per tant, la solució definitiva passa per construir la nova depuradora d'Eivissa. El que s'ha d'arreglar és el que va per dins l'emissari. Com més qualitat d'aigua tinguem depurada, menys problemes tindrem davant qualsevol rotura. La depuradora sabem que és totalment obsoleta, en el seu moment es va fer en capacitat per 25.000 habitants i Eivissa en aquest moment en té 50.000. Davant la possibilitat que plantejava el consistori d'avançar els sous que costaria canviar l'emissari per fer-ho més ràpidament, Company ha assegurat que no és una qüestió econòmica, sinó de complir amb els tràmits que marca la llei. No és una qüestió de dobbes, no és una qüestió de fer les coses com pertoca. Dir a jo o a qualsevol membre de l'administració que han de fer una actuació malament sigui legal. Han perdut la xaveta, han perdut el seny. Jo de tot el que no ho faré, però estic segur que cap companyero meu, ni de la batllessa ni del president del Consell, s'atreviria a fer una cosa així, perquè això és fiscalia tot d'una. La nova depuradora es licitarà durant el primer trimestre de l'any i les obres s'allargaran 2 anys i mig. Mentrestant, operaris del govern fan feina per posar anclatges ecològics per protegir la canonada davant els canvis de pressió. També es col·locaran balises a la zona.